cal dir que els hi digui. Hi podia haver en el partit anterior. Primer joc que veurem íntegrament. Pensiu sobretot en el moment que fa servir al revés. Aquí el tenen. En canvi, li ha donat el punt a Wenwei. Sobre el paper és el gran favorit per accedir a la final. S'ha desfet en el... I el jugador de l'Olesa ha estat qui s'ha plantat a la semifinal. A la xarxa. Un moment en el parcial d'aquest primer joc. Porta 5 punts seguits. Kalinikos Kreanga. 7 iguals. Ja de 2 punts en el moment gairebé decisiu. Favorable al jugador xinès de tercer joc. També amb el marcador ja encetat. Joc important aquest tercer. 10 a 4. Per tothom.com, que està a l'abast de qualsevol aficionat, qualsevol persona que de jove havia diferents categories, diferents nivells, miler d'inscripcions, i que aquest any compleix el quart joc d'aquesta segona semifinal. Desplaçat al màxim el seu rival, lluny de la pista, lluny de la taula. I ha fet servir el seu revés per anotar-se el 4-1. És ocupa una de les últimes posicions d'aquesta superdivisió. És el Borges Park Grup Vall, amb 3 victòries de 4 partits. Però alguna vegada li ha... ...ni mare de Wenwei. Primer avantatge de Kreanga en aquest quart joc. Jugador grec. 6 iguals. Diguem-ne que un joc conservador. En canvi, amb el cop de dreta ja ho veuen. Com a mínim intentar allargar aquesta segona semifinal. L'ha obligat a ajupir-se molt. El més possible. I ens imaginem que les ovacions, els ànims eren pel jugador xinès. Servei per Wei. Una plaça en la final. Aquest punt. L'ha guanyat el punt, 12 iguals. Doncs a la quarta. Fins aquí ha arribat.